Ei, gent, avui acollonant amb el Marco. Bueno, presenta't tu mateix. Un italià a Catalunya. Què fa un italià a Catalunya? Explica'm. Faig res, fa un 12 anys, 15 anys, que estic aquí a l'Empordà i faig varietats tradicionals de fruiters. És un heroi. Tenim aquí un dels herois catalans que anirem a veure. És a dir, aquí hi ha un tresor. Quantes varietats tens d'arbres? De fruiters són 170, 180 varietats. 170 varietats diferents. I d'on les has tret? Però de tot, entre cirerers, pomeres, presseguers, així. A Catalunya, sobretot, hi ha un parell de centres de conservació de varietats tradicionals, que fa ja 25 o 30 anys que estan constituïts. Una a la Garrotxa, a Can Jordà, i l'altra al Baix Llobregat, a Can Comas. I aquests són dos centres de conservació, dos col·leccions. Algunes venen d'allà, que ja s'ha fet tot un treball de prospecció, caracterització i multiplicació, i altres ara anem recuperant varietats locals que Sí, podem dir que fas prospecció, que es diu, no? Que la prospecció és quan vas a buscar tu mateix varietats a on? Ara sí, de les últimes, pots dir alguna, per exemple, per explicar com es fa això? Ara jo, de fer prospecció, la veritat que amb el viver no tinc més temps i per tant ara me les porten, diguem. Hi ha gent que... Mira, aquesta varietat del meu avi, que les figueres de la teva àvia, que sonen... És una varietat que a casa meva funciona molt bé i no la vull perdre. I per tant, a partir d'aquí anem buscant informació d'això, la multipliquem i ell la té. I després hi ha tot el tema, diguem, nostre d'anar a buscar efectivament quina varietat és, i per tant de caracteritzar la varietat. Suposo que aquí hi ha varietats que no hi ha enlloc més, és possible? Algunes. Algunes. Algunes són italianes, Bueno, clar, només faltaria, no? O sigui, hi ha aquí una col·lecció italiano-catalana. Hi ha una mica de tot. Anem a centrar, però suposo que en el món de la... Jo no en sé gaire d'arbres, per no dir gens, he comprat molts arbres, però tinc molts fracassos. Suposo que què seria la recomanació? Quina seria la tècnica principal? Aprendre a fer empelts, per exemple? Per poder multiplicar amb una varietat que tenim a casa i no trobem ningú que ens l'empelta, per multiplicar-la, la majoria dels fruiters es pol·linitza per pol·linació creuada. És a dir, que si d'aquella llavor, aquell pinyol, ho plantem, segur que no tindrem... Perdrem la varietat. Exacte. Perdrem la varietat. Per tant, d'aquell pinyol que nosaltres plantem i creixerà, ho farem servir com a peu. I allà empeltarem, anirem a buscar un tros de la planta mare, de la varietat d'aquest arbre que nosaltres ens agradaria multiplicar, i allà ho empeltem. I potser després miren com es fa un empelt. Ens posem a empeltar, m'ensenyes? Vale. Sí, bueno, molt bé, comencem. Per començar, tipus d'empels. Ens pots dir més o menys quins tipus d'empels fas o trobem? Sí, bàsicament es diferencien per l'època que es fan, d'estiu i d'hivern. Ara estem a l'estiu, setembre es considera encara estiu. I avui fa dia d'estiu total. Encara fa molta calor. I ara farem l'empelt d'estiu, a ullet, a té, a escudet, és tot el mateix, és sempre el mateix i mirarem després com es fa. I a l'estiu, sobretot, es pot empeltar qualsevol tipus de fruiters, a l'estiu amb aquest tipus d'empelt a ullet. Jo diferencio una mica també per un tema de facilitar la feina. A l'hivern fem poma i pera, i codonys, així, codonyes, i a l'estiu tot el que és de pinyol, presseguers, cirerers, albercoquers, tot aquest. D'acord. I ara aquí tenim un d'hivern, que òbviament només podem ensenyar com a... Clar. O sigui, aquest el vas fer aquest any o...? Exacte, aquest hivern. Aquest és d'aquest any, i és aquest punt. És aquest d'aquí. Aviam si es veu. Com queda? És aquest call. Aquest call d'aquí, Sí, aquest tall. I explica. Fa un tall a UV, aquest és el peu, on porta el peu. Aquesta és una perera, i aquest és un rebrot del peu, que es veu la fulla diferent, aquest és codonyer. Aquest el tallaràs, Aquest el tallarem, perquè hem de deixar... Perquè el que ens interessa és d'aquí cap amunt, que és la varietat a conservar. Exacte, és la varietat que nosaltres aquí... El peu... Empeltar vol dir ajuntar. Són dos arbres diferents. Aquell ja porta la força i aquest el fruit que ens interessa. Exacte, la característica de les varietats. I crec que s'intueix el tall que has fet. Sí, aquí es veu, fa un tall és una V baixa. Sí, una V baixa. I simplement què fas? S'empelta amb 2 o 3 borrons, se posa una pua, una pua amb 2 o 3... Però què fas, un tall així en V baixa? Sí, és una eina que si vols després te l'ensenyo, que fa un tall a V, que fa sempre el mateix. Un agafes la part buida
i de la pua agafes la part plena. I si tenen el mateix diàmetre, pràcticament Coincideixen. I aquí què hi poses? La cinta? Aquí es posa una cinta que després es desfà, que és com aquesta, és una cinta perquè quedi ben... És biodegradable i es compres... On ho trobes, això? Per si algú... Aquests es troben... Cinta per empeltar, poden trobar en molts llocs. Aquesta és la que faig servir per l'hivern, i a l'estiu, de l'empelt que fem ara, serà una altra que aquesta es desfà encara més ràpidament. Genial, eh? L'empelt, com li dius, aquest d'hivern. D'hivern, o es diu de moltes maneres, o a pua, o esquerda plena... Molt bé. I així... Bueno, abans hem vist com feies el d'hivern, ara anem a fer el d'estiu, correcte? Sí. Això són presseguers? Aquest és un presseguer, és un peu de presseguer, és un GF 667. O sigui, això només és el peu, la part de dalt també és el peu, Sí, aquests són els peus. I aquest fas allò de la llavor també a la nevera? Aquests els compro, però si com aquells que són de pruneres, podria fer. Faries allò de la nevera que has explicat amb el Pau-Pau. Sí, correcte, sempre a la I nevera. ja tens el peu, evidentment això fa uns préssecs dolents, no? Aquest sí, és el que diem bord, per exemple. I ara posaràs un presseguer... I aquest es planta, per exemple, a l'hivern. En ple hivern es planta al terra el peu, i a l'estiu podem empeltar, normalment s'empelta aquí els primers 20 centímetres del terra, fem una empelta a ullet. Què vol dir a ullet? A ullet vol dir que posarem un ullet. Aquí hem agafat una branca de la varietat que volem empeltar. Quina varietat és? Aquest és gavatx tou. Gavatx tou. Baix Llobregat, a prop teu. Sí, exacte, a prop de Collserola. Això. I quan agafem la branca, de seguida li tallem les fulles i li deixem només el peciol, que ens ajudarà a fer l'empelt. Sí? Es vegi. Només treus les fulles. Sí, perquè si no podria deshidratar-ja la vareta. Val, treus les fulles perquè com es perd aigua és un moment delicat i que no es deshidrati, això és important. Sí, després la fusta que necessitem per empeltar la podem guardar ara a l'estiu, parlant d'aquest estiu es pot guardar un dia o dos dos dits d'aigua i jo normalment li poso aquí un drap humit a l'ombra, mai al sol. Una pregunta, o sigui, és millor empeltar directament o primer guardar-lo? Podem empeltar directament. Millor directament? Però moltes vegades tenim la varietat... A vegades és per si no pots fer-ho directament. Es podria guardar un dia o dos i això, la guardem amb aigua o tapat amb un drap humit. Amb un drap humit que no es deshidrati. Que no es deshidrati, però important, com tallem la branca, en seguida treure-hi les fulles. Això sí, s'ha de fer en seguida. Doncs vinga. Vale, a veure, aquí tenim el peu. El peu que anirem a empeltar, aquests primers 20 centímetres. Aquí tenim la vareta, la fusta que treurem, que hem tret ja totes les fulles i procedim a fer el tall a T, per això que també es diu empelta T. I després en la part posterior del ganivet aixequem els dos llavis del portaempelt. Si no posem els dits allà millor. I després aquí treurem l'ullet, o l'escudet, com es vulgui dir. El peciol, aquesta és l'aigua, el peciol que hem deixat de l'escudet ens ajuda a l'hora de fer l'empelt. Aquí li podem treure una mica la fusta i després aquí ho posarem aquí sota. Sí. Ara el taparem. Imagina gent jove. Sí. Vale. Que som joves, que estem a la segona adolescència.
habitatge